He parlat sempre d'empresaris agrícoles, sense discriminar si detenen la terra en propietat, en arrendament o en parceria. No disposo ara de xifres exactes que detallen, per a la totalitat del país, els títols possessoris de l'espai cultivat. Segons uns càlculs que porta Burguera, els empresaris constitueixen el 63,17% de la població rural valenciana. Un 4,56% correspon a jornalers fixos i el 32,27% restant a jornalers eventuals. Això ens planta davant l'aspecte social de l'economia agrària valenciana. Acabo de dir que l'abundància de minifundis insuficients és un perill que només corregeixen els bons preus europeus dels productes exportats. Aquesta afirmació l'he condicionada, òbviament, al millor regadiu. Ben sovint, un empresari minifundista amb prou feines hi té uns ingressos més copiosos que un jornaler. El bloc dels obrers agrícoles eventual és, com veiem, important. De més a més, l'índole dels conreus provoca, en moltes zones, periòdiques etapes de desocupació. Les emigracions estacionals als països occitans, sobretot, atenuen una mica el desconcert produït per la falta de treball. Aquesta situació, pensem en les tradicionals revoltes agràries valencianes al·ludides en el curs d'aquest llibre, ha de pesar notòriament en estabilitat social de les nostres comarques. I pot ser la qüestió ací no és tant de reforma agrària com de, si puc dir-ho així, compensació industrial. On podria pensar efectivament que el clàssic fenomen contemporani de l'èxode rural hauria de tenir entre nosaltres una lògica exacerbació com a conseqüència d'aquest desequilibri camperol. L'èxode rural es produeix en les comarques del secà en particular, però també en les del regadiu. Pot ser el fet que València sigui un nucli poc industrialitzat ha contribuït a no fomentar-lo. Personalment, crec que hi ha un altre factor poderós que frena l'emigració rural valenciana. Si ho mirem bé, l'increment de població de les nostres primeres ciutats industrials, Alcoi, Elx, Sagunt, la mateixa València, s'ha nodrit fins ara de gent procedida de Múrcia i d'Andalusia, d'Aragó i de Castella. El llaurador indígena, que té motius per a emigrar, no ho fa, i sospito que no ho fa per la seva agudíssima mentalitat de minifundi. El costum de dividir per herència el patrimoni familiar esmicola repetidament les unitats de cultiu. Els petits arrendaments passen de pares a fills i fins i tot també es divideixen el pa successori. I mentre el llaurador tingui un tros de terra per a conrear, sigui tan petit com vulgueu, no hi renunciarà. S'estimarà més l'estretesa del camp que no totes les temptacions de la ciutat industrial. Altrament, els pobles en què viu, dins la seva modèstia rústica, tenen per a ell el mínim de comoditats urbanes que desitja. La perspectiva de proletaritzar-se no el sedueix. No sedueix ni tan sols el jornaler eventual, tot i la precarietat de la seva posició. Al cap i a la fi, com que les èpoques de treball es caracteritzen per un fort augment de demanda de braços, els jornals pugen i hi troben una manera de resquitar-se'n. Quan es decideix a emigrar, temporalment o definitivament, sol fer-ho a d'altres zones agràries. L'expertesa laboral del llaurador valencià està ben acreditada a Espanya i a França i s'hi troba ben remunerada.